Sir Mag Edgar returns to a wonderfully magical time. Vintage. El nou Teatre Aquitània ens porta un fantàstic viatge cap al 1930, l'època daurada dels grans mags. Vintage, el nou espectacle del Mag Edgar. Màgia, emoció, humor i una espectacular posada en escena. Vintage, informació i venda d'entrades a teatreaquitania.com. Ment, cos, ànima. Misteris de l'home i del món a RAC1. El món màgic. Aquesta música que esteu escoltant de la pel·lícula L'il·lusionista ja marca, ja determina del que parlarem avui, no? Parlarem de màgia, prestidigitació. Ja sabeu, l'il·lusionisme, la prestidigitació és una mena de màgia blanca que s'ha anomenat màgia amb el transcurs del temps, però que en realitat és crear il·lusió. Bé, tenim aquí per parlar d'això, i està aquí perquè és notícia, el mag Edgar, que és molt jove. Hola, què tal, Sebastià? Bona nit. Bona nit. Com estàs? Pues molt bé, molt content, i em fa molta il·lusió estar aquí, perquè de veritat, ja sé que no tocaràs, però t'he escoltat molt sovint i sempre fa il·lusió, no? Sí? Trobar-te en aquestes situacions. Molt content, de veritat. Escolta, Edgar, tu què fas? Màgia de prop, màgia de parany? La veritat és que he fet de tot, perquè jo vaig començar els meus inicis en el Llantiol, on es treballa, i tu ho sabràs, segur que has estat i tal, pues, aquella màgia íntima i tal, la veritat és que és una cosa, un estil de màgia que mai he abandonat, però ara, bueno, estem en projectes molt més ambiciosos, però la veritat és que a mi la màgia em fascina qualsevol estil de fer màgia, no?, una miqueta. Bé, doncs el mag Edgar està aquí perquè ha muntat un espectacle, que ara en parlarem, i també l'acompanya l'Ivan Campillo, que és el director d'actors i també fa la dramatúrgia d'aquest espectacle. Hola, Ivan. Hola, bona nit. Com ho veus, això? Molt bé, l'Edgar és un romàntic, li encanta aquesta màgia d'aquella època dorada dels grans mags, i aquest espectacle és un reflex d'allò, de la seva idea original de l'espectacle, no?, que és fer un homenatge a aquest il·lusionisme que deies tu, no?, de crear il·lusió a l'espectador. Perquè, escolta, dius aquella època, t'estàs referint a finals del segle XIX, principi del XX, sí, sí, no? A l'època dels escapistes, sí, dels hipnotitzadors de teatre, dels mentalistes... De quan els mags omplien els teatres de tot el món, i els seus espectacles tenien cavalls, lleons, de tot. Diferent, orquestres, hi havia de tot, no?, en aquella època, sí. Una època que jo l'ho vi com es va iniciar del 1850 fins al 1920, 25, fins a la mort de Houdini, més o menys. Sí. Por ahí, aquesta... No sé. Houdini va copiar d'un mag francès... El Robert Houdin. Sí. Això també s'ha de dir. Això que les còpies ja ve de lluny, eh? Sí, el plagio està a l'ordre del dia, i el pirateig, a tots els nivells, eh? Escolteu una cosa, a veure, expliqueu, que algú de vosaltres, on esteu, què feu? Jo mateix, si vols, t'explico. Hi ha milers de persones que t'estan escoltant. Doncs això, per milers de persones que ens escolten, que no s'ho perdin, estem a l'Aquitània, que és un lloc molt maco, perquè és d'aquests teatres que arribes, pots aparcar relativament fàcil i tal, està en bona zona, que això s'agraeix molt també, i és l'avinguda Sarrià 33, el que era l'antiga Filmoteca de Barcelona, i bé, i la nostra idea és que només que entrin al teatre hi hagi com que ens transportin cap a una altra època, per tots els mitjans intentem aconseguir-ho, i quan veuen l'espectacle, doncs és un espectacle de màgia on la dramatúrgia és molt diferent, on la posta en escena és molt treballada, on hem intentat cuidar amb molt de carinyo, que és realment el nostre, la màgia, i on l'Ivan ens ha donat un cop de mà que li ha donat un gir a l'espectacle espectacular, està tenint molt bona crítica, perquè és una aposta exigent a tots els nivells, a nivells de màgia, que fa una màgia d'estil difícil, a nivell actoral són 4 actors, és un espai, hem adaptat un espectacle molt gran a un espai que ens ha acollit molt bé, però relativament petit, i la veritat és que de moment portem 2 setmanes i estem molt contents perquè l'afluència de gent és molt bona, i perquè sobretot, que això anima molt, la crítica és molt bona, no?, que la gent veu un treball molt xulo, molt currat, no? I llavors, doncs, estem molt contents per això, i us animem a que vingueu, estan convençuts del que estic dient, que és un espectacle de màgia que no us defraudarà i que veurà una cosa super diferent, no? Com ven el producte, eh? Sí. Jo només voldria apuntar que l'Aquitània Teatre era el cinema Aquitània, que va ser durant 20 anys la seu de la Filmoteca de la Generalitat de Catalunya, i és
És preciós, perquè l'espai té vida. Tu entres allà, veus les fotos antigues de cinema, i nosaltres hem transformat l'entrada del teatre, hem posat fotos, aparells antics de l'Edgar que té allà de màgia, llibres de màgia. És com tot que et porti en un altre temps, no? Però el que passa és que, clar, s'inaugura la rehabilitació del teatre com a teatre, no com a cinema, s'ha construït, i s'inaugura amb aquest espectacle vintage de la companyia Mac Edgar, i ens hem trobat, és el que deia ell, no? Que no és un gran format, és un espectacle de gran format i és un gran teatre en unes 350 localitats, però les condicions tècniques són d'un format mitjà, no és un petit format, però sí és un format mitjà, però tot es salva amb molt d'ofici per part del Mac i amb molt de feina per part dels assistents de darrere. Això que està dient l'Ivan, hem de precisar que estem parlant de la ciutat de Barcelona. Estan escoltant a tota Catalunya i a Andorra. Aquest carrer que diu està a Barcelona. Ho hem de dir, no? Perquè després els de Granollers o els de Tortosa o els d'Olot, això, el teatre Aquitània, oi, de l'Avinguda Sarrià 33 de la Ciutat Condal. Divendres, dissabtes i diumenges. Tarda i nit? Divendres i dissabtes en principi posem a les 9 perquè ara hi ha un canvi d'horari, però no liem a la gent perquè només si estan interessats quan van a la pàgina web ja veuran la informació. Diguem que els divendres i els dissabtes és a les 9 i els diumenges és un horari més infantil, va la gent, un públic més familiar, a les 6:30 de la tarda. Aquest és el Mac, el que està parlant. És molt nerviós. Tu ets hiperactiu, no? Com ho saps, això? Es nota o què? Tothom m'ho diu. Jo soc a més periodista, soc psicòleg. Ets hiperactiu. Pues amb ell faries... No, deixa'm-ho córrer. Sí que és hiperactiu. No et dic jo dirigir-lo. Sí, és fotut, no? Això t'anava a dir. Com ho portes? No, mira, quan em va contactar l'Edgar, tenia molt clar ell el que volia, i la part de màgia és d'ell, i aquí no hi entro. Llavors, perquè a més en sap molt, porta molts anys, com ell ha dit, i sap perfectament tot això que veieu, aquests nervis quan parla, i ara quan està, si el veiéssiu en directe, no? Que no para quiet. I què passa? Quan puja a l'escenari es transforma. Perquè necessita una concentració i una tranquil·litat per fer el... Sí, no, però ell és un professional. Quan puja a l'escenari es transforma, crea un personatge... No, és veritat, tu. Escolta, cadascú el seu. I crea el seu personatge, que és aquest... Ja no és el Mac Edgar, quan comença l'espectacle és el Gran Edgar, a l'estil del Gran Lafayette, d'aquests grans mags. Ja li posem el Gran Edgar i creem un personatge. Escolta'm, això donaria per un altre programa, però realment jo que veig un home que sap de moltes coses, la història de la màgia és realment tan màgica, tan misteriosa, tan apassionant, que això requeriria 3 programes més, però realment és... Bueno, ara podíem entrar en molts exemples, moltes coses, però és realment apassionant, Hi ha programes de tele, d'americana, que hem fet la biografia de molts de mags i està molt ben explicada, Sí. Grans mags. Escolta una cosa, Ivan, tu allà fas la dramatúrgia. Vol dir que, a més d'ell, hi ha més gent allà dintre. I hi ha, no sé, com una seqüència de tota una acció dramàtica. Una unitat dramàtica. La història comença quan el Gran Edgar, que fa el Mac Edgar, amb el seu ajudant Sule, que és un noi negre que té una vis còmica brutal. D'on és? És de Guinea Conakry. Conakry o equatorial? Hòstia, me'n recordo. De Conakry, que no me'n recordo. És francès? És francès. Sí, és un noi que té una estètica molt... Bueno, que t'explica l'Ivan. Té una vis còmica brutal, és un monstre de l'escenari, perquè el va descobrir l'Edgar, i fa anys que treballa amb ell, i jo quan me l'he trobat és de seguida... Hi ha un número també de transformisme que fa ell, no? Que també és un homenatge a aquell tipus d'espectacles de màgia que hi havia de tot, no? En aquest espectacle, com en botica també hem agafat, no? Hem fet una selecció, i els seus números de transformisme i la seva comicitat és brutal. I després diguéssim que el Gran Edgar arriba amb el Sule dels Estats Units, ara arriba al vell continent, i es troba que hi ha un mag allà instal·lat, que és el mag blanc, el Lester Diamond, que és el més famós, i hi ha com un duel entre els dos, que això també era molt típic d'aquella època, no? De l'època dorada, que hi havia aquells duels de màgia. Un duel de jocs. Un de diferents estils de fer màgia. No un duel violent de... No, exacte. Sí, un duel de números de màgia, de veure demostrar qui pot més. I clar, l'estil de l'Edgar és un altre estil, no? Però de totes maneres a mi m'agrada també recrear que és un duel, però en el fons hi ha admiració. Sí, no? És a dir, mútua. En el fons hi ha admiració mútua, no? I jo de fet li salvo la vida, vull dir, això es té que considerar, És el bo. Bueno, és el galant, què hem de fer? Què hem de fer? Quan fas una història, i després no ens descuidéssim del Damián, que és un mim que també va començar també amb el... I deixo que explico una mica la història, perquè aquest noi jo havia treballat fa molts anys amb ell al Llantiol, i per atzar de la vida ens hem tornat a retrobar, i ha sigut com un aire fresc, no? L'empresa és un noi que a nivell de gestual és brutal,
brutal, i el que li demanis, no? Llavors aporta molta sabidoria i també molt saber fer, i bueno, un plus de qualitat, no? Que realment des de que estem treballant amb ell, hòstia, tots els espectacles sembla que canvien, no? A nivell dramatúrgic, el Damián ens fa el noi que ven diaris, que és un nexe i és un narrador, és una veu en off que va explicant entre el públic, va venent diaris i va explicant el que està passant, no? I això ens dona temps de canviar l'escenografia, de moure tot el que hem de moure per dintre i d'anar explicant a la gent, perquè l'espectacle és tot en música, és música d'època, els mags fan tots els seus shows i tal, els veu, i llavors... No parlen. No hi ha paraula. La paraula ve per part dels narradors, tenim un parell de narradors fantàstics que ens ajuden, amb off, sí, tant el narrador que explica un conte és com un conte de màgia, que comença i acaba, explica a la gent una història de màgia. I a més tenim la veu de narrador del circ, no? Que en aquest cas de l'espectacle de teatre, senyores i senyors també, que és fantàstica, i la veu d'un nen, que tenim un nen que ha posat la veu i el mim fa les maneres del nen entre el públic i va venent diaris i ens va explicant. I després també el Damián, el mim, ens fa de robot, perquè fem un duel d'autòmats també, perquè en aquella època també era molt... El Robert Houdin en va fer moltíssims, no? Creaven autòmats. Era aquella època que començava la tècnica, començaven els grans avanços tècnics i la gent es tornava boja. El gran número del Robert Houdin era un taronger, no? Sí, Sebastià, estic molt al·lucinat perquè estic creant un monstru de director, perquè està superinformat amb el tema de la màgia. Home, abans de començar a escriure es documenta. M'estàs deixant al·lucinat. Escolta una cosa, el feu el número del taronger? Sí. I tant, home, i tant. I de fet, et diré, hi ha... Mira, explica a l'audiència, que no... jo t'explico una miqueta. El Robert Houdin va ser una miqueta el pare de la màgia moderna. És el primer mag que deixa l'estètica aquesta una mica tant de Merlín, del gorro, i es posa un frac, no? Diguem que hi ha un abans i un després a partir d'aquest home. I és un home que era rellotger i era un apassionat de la màgia i aplica tots els coneixements de rellotgeria, aquest estil de fer, en la seva màgia, i comença a fer grans autòmates que fan coses impossibles, no? Si heu vist la pel·lícula El il·lusionista... La música em sembla que és... Sí, hi ha una referència. L'efecte bàsicament és un taronger que creixen les fulles, les taronges, i dins una taronja apareix un anell de l'espectadora. Doncs el que tinc jo, el que tenim nosaltres, és una rèplica exacta de l'original. El que passa que no funciona, diguéssim, amb sistemes de rellotgeria, sinó funciona amb altres mecanismes, no? Però estèticament, visualment, és exactament el mateix. No és tant pel que l'espectacularitat del truc, no? Perquè, bueno, tothom veu que és un mecanisme, sinó però és pel que evoca, no? I perquè la gent no diga, pues vaya rotllo de truc, i ja intentem condicionar-lo, explicar-lo que era jo. Hi ha unes imatges que representen una mica el cine mut, de Méliès i tot això, que fa una referència a una petita història que condueix a la gent a que entengui el significat d'aquell element, no? Miqueta? Hi ha una projecció durant l'espectacle que justifica una mica per portar-te en aquella època on al crear un autòmat petitet que pogués jugar als escacs o un autòmat que fes equilibrisme, la gent al·lucinava amb totes aquestes coses, era totalment nou, i en aquest cas el taronger del Robert Houdin era espectacular, no? I per introduir-te en aquest món, el germà de l'Edgar, que és que treballa en cinema, ens ha fet un curtmetratge espectacular en blanc i negre a l'estil d'aquells cinema màgic que va crear el Méliès, no? Amb aquells efectes d'explosions, de canvis de plano, aquells principis del cinema, no? Que ell va veure els Lumière i va voler comprar la història, al final es va construint una d'ell per poder fer aquest cinema màgic, no? Aquestes coses. I és una fantasia on el mag Edgar i el gran Edgar i el seu ajudant viatgen al lloc dels somnis, hi ha petits detalls, no?, del viatge a la Lluna, de diferents espectacles, no?, de diferents curtmetratges del Méliès, no? Hi ha tot per portar-te, no?, amb una dimensió, amb un temps passat i amb una època, doncs això que dèiem, no?, de que no només veus trucs i trucs i trucs, hi ha una història i hi ha una atmosfera antiga, romàntica, d'una època que ja ha passat, on la gent volia passar-s'ho bé sense pensar a veure d'on treu allò, no? Sinó sorprèn-me. També es té que dir que les audiències d'aquella època eren gent molt més desconeixedora dels mitjans, no? I és per això, jo crec que això és l'essència de que aquella època és diferent, no? Utilitzar l'electricitat, coses que eren molt novedoses, la gent no coneixia, no? Però escolta, que no és només això, vull dir, a l'obra es fa de tot, es fa el truc de la capsa voladora, que és espectacular, té un truc amb un mocador que vola l'Edgar,
perquè és una passada, vull dir que hi ha molts trucs, hi ha les caixes també, els grans números de caixes, vull dir, hi ha moltes altres coses, que no es pensi la gent que només... No, és a dir, és una mica, a veure, també expliquem-nos, no és que recreem fielment tots els números que es feien en aquella època, sinó que els hi donem la manera de fer el tractament com ho farien aquells mags de l'època, no? És a dir, de fet hi ha números que són ara presentats d'una forma actual, serien molt novedosos, el que passa que nosaltres els adornem per ubicar-los en aquell sector. Tot té un toc vintage. Sí. Surt alguna pel·lícula del Méliès? Surt aquesta pel·lícula, que no és del Méliès, sinó és un homenatge que fem al Méliès, i és recreada a l'estil del Méliès. Quan la veus, hi ha fotogrames que són exactament quasi el Méliès. És que us ho dic perquè Méliès tenia una alumna que va portar la màgia al cinema aquí a Catalunya, que era Segundo de Chaumont. Ui, tant! Oi, el que m'acabes de dir ara. Espera, deixa'm acabar. Si t'escoltés el xaval de la PEC al·lucinaria ara. Deixa'm acabar. A la biblioteca hi ha les pel·lícules d'ell i també són de màgia. Mira, et diré una cosa, i ell tenia uns trucs, és a dir, clar, utilitzava tot el sistema de cinematogràfic per fer trampes de càmera i tal, que era realment espectacular. Jo me'n recordo que va a casa del Marc Parrot, que va fer un espectacle només d'aquest tema, que jo m'ensenyava unes coses que al·lucinava, era boníssim. El que passa que aquest home no se'l coneix, m'ha sorprès molt, però no se'l coneix gaire, eh? No, aquí a Catalunya. I això que Catalunya és un país bastant cool respecte a Espanya, a la resta d'Espanya, i hi ha moltes coses que no les coneix la gent. No sé, no hi ha gaire interès, no?, per saber els pioners. No és un país com França. Ho entens? O a Anglaterra, que busquen els originals i els fan homenatges, els veneren. Jo penso una miqueta, jo no sé si us passa amb altres arts, però jo penso que amb l'art de la màgia és que saber d'on venen les coses és ja no una qüestió d'ètica, sinó és una qüestió de jo et diria quasi de creixement personal. No pots fer, tens que saber com es feien les coses abans, d'on venien... Escolta, aquí vam tenir... Jo penso, és la meva opinió, Escolta una cosa, Edgar, aquí vam tenir el mag Lixan, i tant, que era català. Joan Forns, no? Sí. El Carl Buccelli, el Buccelli, i tant, el rei de la màgia, sí, i tant. Bueno, i més que te'n podria anar dient. Pensa que el tema del mentalisme del professor Alba, ja no et dic el professor Fana, que aquest era un mite, aquest era un gran personatge. Jo el Li Chang l'havia vist molt petit en el Llantiol, i que clar, al·lucinava, perquè després jo ahir no el vaig arribar a conèixer, però has tractat amb gent que l'ha tractat i molt petit, ell va plegar als anys 60. No, perdona, no, jo no l'havia vist, perdona, aquí no, però vull dir que havia estat en Llantiol, havia estat i havia arribat a treballar amb gent, no, i tant que l'havia vist jo, no va plegar, com va? El Li Chang, i tant, si havia treballat amb... El Li Chang va plegar als anys 60, i diria que no, La màxima als 70, vull dir, sí, al principi dels 70, però no als 80 i als 90. No, i tant, no. En aquesta època. Bueno, és que ja té una edat, l'Edgar, Tu ara no te'l mires bé, sembla jove perquè no para de moure's i somriu molt i això, però... 19 anys. Sí, a cada cama. Així com el Dorian. Dorian creix. Cada dia més jove. Bueno, escolteu, cosa que els hi pot interessar als oients. Això es fa al Teatre Aquitània de l'Avinguda Sarrià 33 de Barcelona. M'has dit que es fa el divendres, dissabte i diumenge, oi? Sessions a quina hora? El divendres i dissabte a les 9 i el diumenge a les 6:30. Això és fantàstic. I és per tota la família. Tota la família. Vull dir, perquè té moments de riure per tothom i moments espectaculars i la música i l'humor i la història que s'explica. Vull dir, tothom troba el seu. Per cert, ja que parles de la història, per què es diu vintage en el temps? El vintage és un títol que ja hi era quan jo vaig arribar i té a veure amb el romanticisme que té l'Edgar per aquella època, no? Per això que diu, no? De conèixer la història, conèixer el teu passat, i en aquest cas el seu passat màgic, no? Sí, o sigui, explica, com és que no està vinculat el títol amb la màgia? Jo sempre he pensat que aquest és el recurs fàcil, no? És a dir, utilitzar la paraula màgia dins un espectacle de màgia, jo crec que hi ha paraules que diuen molt més, no? És a dir, no sé, és com per exemple les fotos aquestes dels mags que fan que fan la publicitat amb uns elements de màgia, no? A mi m'agraden coses més abstractes, no? I llavors, vintage és el nom original, un viatge a través del temps o en el temps és un afegit que hem fet perquè la cosa sigui més comercial, perquè sigui per altres valors, no? Però jo crec que defineix, quan tu veus l'espectacle, és que això és difícil d'explicar, és una cosa molt de sensacions, no? Però quan tu veus l'espectacle dius, sí, aquest és el títol de l'espectacle, no? Una miqueta. Llavors s'entén.
Bé, doncs escolteu, teniu una web? Sí, www.macedgar, amb D final. No peguis cots, que després serà un terratrèmol. A veure, www. Mac Edgar amb D final, que sempre me la treuen. Com els anglesos. .com. Com Edgar Allan Poe. Exactament. .com. Molt bé, doncs escolteu, allà anirem, no? I tant, podeu xafarrejar tots els espectacles i, bueno, tenim altres coses, però de moment estem centrats aquí amb les forces amb aquest projecte. Molt bé, doncs escolteu, moltes gràcies per la vostra presència aquí, intentarem anar tots a veure-ho i que triomfeu, no? Sí, i tant. Gràcies, encantats d'estar aquí. Moltes gràcies. Que la màgia us acompanyi. Gràcies, igualment a tothom. Bona nit. Sir Mag Edgar returns to a wonderfully magical time. Vintage. El nou Teatre Aquitània ens porta un fantàstic viatge cap al 1930, l'època daurada dels grans mags. Vintage, el nou espectacle del mag Edgar. Màgia, emoció, humor i una espectacular posada en escena. Vintage, informació i venda d'entrades a www.teatreaquitania.com.